lluitant amb el Kiko? Kiko és un porteràs i jo ajudaré, competiré amb ell, però tinc molt, jo sé que tinc moltes coses que aprendre tant d'ell com de Tomi Kono. I res, això, jo em veig no, competint amb ell, més que res. Ja m'ho ha dit l'entrenador que tinc que posar les coses difícils, i perquè això també ajudarà a ell a tenir un altíssim nivell com el que està tenint fins ara. I res. I després, la segona pregunta, valorar una miqueta aquest inici de temporada de l'equip, 4 de 6, tots parlàveu a la pretemporada que era molt important començar bé, de moment les sensacions són positives en aquest aspecte. Sí, són positives, hem començat bé, però hem d'anar dia a dia, cada cap de setmana és una lluita i hem de començar de zero cada dilluns, treballant fort per aconseguir els 3 punts al cap de setmana. Hola, bon dia. Hola, bon dia. A pesar de reconocer la dificultad de competir contra Kiko, de la categoría de portero que está demostrando que es, no sé, ¿ser el portero de la Copa te llenaría ya en esta primera temporada, por ejemplo? Eso no lo sé. Yo tengo que trabajar cada día, a lo mejor el míster me ha dado la oportunidad cuando menos me lo espero, me lo espero cada fin de semana, pero yo tengo que trabajar como si fuese a jugar, porque entrenamos los dos, como entrenamos al máximo, y al final hay que decir el míster. Yo estoy preparado todas las semanas. Hola, buenas. Hola, buenas. ¿Cómo viviste los meses de verano que el club parecía que se estaba debatiendo entre si fichar a un portero o definitivamente confiar en los porteros de la casa? ¿Cómo viviste esas semanas o meses? No, esas semanas con tranquilidad. Sé que el club, bueno, llevo 7 años y me han transmitido su confianza al máximo. Y yo con tranquilidad tenía que venir, entrenar y competir al máximo. Y al final se decidiría si estaría, si no, pero yo con tranquilidad y con mucha humildad y trabajo. Germán, enhorabona, abans de res. Merci. I com és un vestidor professional vist des dels ulls d'un nano que gairebé fa 4 dies estava al juvenil? La veritat que els primers dies quan pujava ho veia tot molt gran, sempre estava mirant, fixant-me en tot, i la veritat que disfrutant. Pues, és un vestuari, la veritat és que aquest vestuari és molt, estem tots molt units, tirem cap a un mateix objectiu tots junts, i la veritat és que molt bé, molt a gust. Hola, què tal? Hola, bé. Com et veus amb el Kiko? Tu dius que és un gran porteràs. Què és el que t'ensenya? Com portes el dia amb ell? El dia a dia amb ell, amb els entrenaments? Amb Kiko la veritat és que molt bé. I és un pilar fonamental dintre el vestidor i la convivència amb ell la veritat és que molt bé. I aprenent, salvant les distàncies, físicament pot ser que siguin semblants, i puc aprendre moltíssimes coses d'ell cada dia, i hi ha una cosa diferent que tens que aprendre, i la veritat és que m'ajuda bastant, i tant ell com Tomi Kono, i res, cada dia ja surt una cosa nova. I per altra banda, tu et veus en uns anys com el porter indiscutible de l'Espanyol? Jo em veig demà entrenant i competint al màxim per al cap de setmana poder estar ahí i competir amb Kiko. D'aquí uns anys no sé ni on estarem. La primera, quins referents has tingut a la teva etapa com a jugador, com a formació? Quins referents, en qui t'has fixat, en quins porters? I la segona, què és el que més destacaries del Kiko, si tinguessis que destacar una o dues virtuts seves? Mm-hmm. Referents, bueno, tant aquí a la casa, quan vaig vindre, quan estava Kameni, Cristian també ha après molt, la Kiko ara mateix, i de Tomi i tots els seus entrenadors, dels entrenadors que he tingut també de porters com a tota la cantera. I les virtuts de Kiko, diria moltes, no sé, a mi la veritat és que m'agrada tot com joga ell, la seva presència, la seva actitud, les seves ganes de treballar, de millorar cada entreno. La veritat és que tinc moltes coses d'aprendre d'ell.